Ahir, a últimes hores de la vesprada, Ràdio Llacona i TVU vam estar per la capital del Montsià, on centenars de donants de sang i plasma van omplir la Lira, que va ser l'escenari d'esta nova edició. Una jornada que arribava més de 2 mesos després dels atemptats de Barcelona i Cambrils. Per tant, moltíssimes persones van fer donacions arran dels mateixos, a més també de les necessitats que hi ha diàriament. Val a dir que sobre les 7 de la vesprada ja se passava de 300 donacions, de les quals la immensa majoria eren de sang i fins i tot 37 de plasma, amb l'expectativa d'assolir al final la jornada un nou repte. Cada dia malalts de tot Catalunya necessiten plasma per als seus tractaments. N'hi ha que pateixen grans cremades o accidents greus i d'altres que precisen alguna de les proteïnes que conté el plasma. La Marató d'Amposta, en esta ocasió, una vegada més, va tindre ritme musical, a més d'altres activitats al voltant de la Lira Ampostina. Val a dir que fins i tot en vam parlar amb la doctora Núria Vilanova i era pràcticament a una hora de tancar la Marató de Sang d'Amposta. En aquell moment eren 402 donants, però ja ens consta per part de l'Ajuntament d'Amposta que sobre les 21 hores hi havien hagut 442 donants. I és que cada dia calen 1.000 donacions per garantir que tothom tingui sang que necessita, per a intervencions quirúrgiques, per a tractaments oncològics, per a trasbassaments, així en cas d'accidents greus. També val a dir que va haver una ajuda fonamental per part de l'alumnat CAIB de l'Institut Ramon Berenguer IV de la ciutat d'Amposta, camisetes d'equips de futbol, sobretot de l'Amposta, de l'Espanyol i del Barça, entre d'altres. Ja ho deien allí, si tens sang a les venes, en necessitem. I així ho van fer Ràdio Llacona i TVU, acompanyant a la solidaritat dels ampostins i ampostines, que es va acabar en un moltes gràcies. Per tant, ara sí, escoltem a la doctora Núria Vilanova. Pues que ha estat un dia fantàstic, un dia molt bonic. Tot el dia ha estat ple de persones que han vingut, que han col·laborat amb cançons, amb actuacions i amb donants. La veritat és que molt bé, molt bé. Ja portem més de 400 donants, falta una horeta, esperem a veure si ara s'apropen més donants d'Amposta i la valoració és totalment positiva, un dia magnífic i només tenim que agrair a l'Ajuntament, a l'Associació de Donants, a tots els voluntaris i sobretot a tots els donants de sang, perquè gràcies a ells avui les reserves del banc de sang que estan baixetes augmentaran bastant. Me consta que tot i la marató d'avui, de tant en tant venen en posta d'una ciutat solidària en donació de sang. Molt solidària, li consta molt bé, perquè venim cada 2 mesos i cada 2 mesos venen molts donants a donar sang. Molt solidària. Realment ara, com a crida a la gent, on tenim la situació, el banc de sang als hospitals? Bé, exacte. De cara al Nadal, el banc de sang sempre són unes dates que ens fan patir molt, perquè ve el pont de la Puríssima, les festes de Nadal, que sempre hi ha una davallada en la donació de sang. La gent ens relaxem, no venim, fem vacances, igual que fem vacances no anem a donar sang. Llavors, entre que ja tenim les reserves baixetes i les festes, doncs ens fa patir molt i avui serà una mica una espanteta per poder arribar amb aquestes festes amb les reserves una mica més altes. Per això l'agraïment a la gent sempre és especial. Hombre, és essencial, primordial, perquè sense aquestes donacions pensa que a Catalunya cada dia es necessiten 1.000 bosses de sang. I sense aquests 1.000 braços que paren el braç, no es podrien salvar 3 vides de cada bossa de sang.